L'equip absolut de waterpolo del Club Natació Banyola segueix creixent i fent passos per adaptar-se a la categoria en aquest any de transició, en què l'objectiu principal és anar acoplant tots els jugadors joves que s'han incorporat per consolidar el canvi generacional. El conjunt entrenat per Carles Passades milita un any més a la primera divisió absoluta, que enguany és al mateix temps la fase territorial que dona accés a la tercera divisió estatal. Els banyolins arribaven a la quarta jornada de Lliga, havent perdut els tres duels anteriors amb claredat, però amb la satisfacció de trobar-se cada cop més còmodes a la piscina i d'haver anat fent passos endavant en quant a joc i a sensacions. Una setmana després d'haver caigut a la piscina del Club Natació Sabadell B, els del Pla de l'Estany es veien les cares amb un altre filial, en aquest cas el del Sant Feliu. Són sempre equips complicats, ja que disposen de plantilles joves i amb molt potencial, i sovint els seus jugadors estan en dinàmica de primer equip. Molts d'ells, en ser precisament cridats per exercitar-se amb conjunts de categoria estatal, no han hagut d'aturar els entrenaments per la pandèmia i porten més preparació física que els banyolins. Malgrat tot, el Club Natació Banyoles va fer una molt bona posada en escena i durant els dos primers períodes va aplicar una forta defensa combinada amb un atac pacient i fluid. Fruit d'això, el duel va ser tremendament igualat i els locals van tractar de tu a tu al rival. Tant és així que al descans el resultat era de 4-5, després de dos parcials de 2-3 i 2-2. Malauradament, en el tercer quart, l'equip banyolí va començar a estancar-se en atac i els de Sant Feliu de Llobregat ho van aprofitar per marxar en el marcador. El parcial va ser 2-4, arribant al darrer període amb 5-9 a l'electrònic. En els últims minuts, els banyolins van recuperar el bon joc, però no van poder evitar la derrota per 8-14. Aquest proper cap de setmana no hi ha Lliga, amb la qual cosa el proper partit del Club Natació Banyola serà el dia 20 de març a la piscina del Montjuïc, l'altre equip de la Lliga que encara no ha puntuat.